Jo em definiria o em defineixo com una persona senzilla, normal, però diríem sobretot molt apassionada per les coses que faig. El que més aprecio de les meves amistats sobretot és la capacitat de poder compartir espais, no? I moments, no? És el fet de poder estar amb un grup de persones en el que tens unes vivències compartides en aquella estona i que formen part, diríem, o que passen a formar part també de la teva pròpia història, de la teva pròpia vivència, no? I aquests moments són per a mi també els que constitueixen les bones relacions d'amistat. El benestar jo entendria, clar, des d'una perspectiva més personal podríem dir que és la situació, el moment en el què un se sent bé amb un mateix, és a dir, se sent bé, per mi vull dir la idea de ser coherent amb el que tu dius, amb el que fas, és a dir, la coherència personal, no? Si ho entenem d'aquesta forma. Si ho entenem més des de la perspectiva de societat de benestar seria un altre tema, però suposo que volies preguntar això, no? Com deia, soc una persona força apassionada i més que les pintures o escultures, si ara anava a dir un tòpic, no? Però més que les obres que fem els homes, el que diria que m'impressiona molt més són les escultures que un troba a la natura. O sigui, sí que sento emocions davant d'un quadre, però a vegades un es pot emocionar més d'un quadre clàssic i menys davant d'un quadre abstracte, i al revés, depèn del tipus de persones, no? Però m'impacta molt més, per exemple, estar en un entorn natural, pugui ser una vall, un riu, un penya-segat o fins i tot a vegades determinades construccions arquitectòniques que no diria una escultura o una obra de pintura. Sí, ja ho he dit abans, potser el Che, diríem, seria un dels que per mi, i crec que també per molt de la gent de la meva generació, teníem penjat a la nostra habitació quan érem joves, no? Que encara ho som. I sobretot per això, no, diríem, per el tipus de valors de lluita per alguna cosa per la que es creu, no? Després ens intenta dir que aquesta gent en el fons són fanàtics, no? Però no és així. O sigui, jo crec que lluitar per al que creus és el que realment és d'admirar a les persones. A mi m'agrada força el cinema i jo diria que soc molt eclèctic amb això, i per tant més que un en podria dir molts, però diríem també és veritat que m'agrada més el cinema que podríem dir que té uns relats històrics, no? O sigui, m'agraden aquelles pel·lícules que en certa forma s'ambienten en determinats moments de la història, no? Algunes d'elles poden ser, ara em ve al cap, per exemple el mateix Gato Pardo, no? Que no deixa de ser una adaptació de novel·la, però que també està en un moment històric, o pel·lícules, doncs, ara també més com, bueno, fa uns anys, el tema de La vida és vella, també d'un moment determinat de la història d'Europa. Ambientacions històriques són justament el tipus de pel·lícules que m'agrada, no molt d'aquestes que molta gent no entén i després diuen que són molt bones. La democràcia, podríem dir, a part de ser el sistema, diríem, que ens hem dotat per governar-nos, per mi hauria de ser el sistema que ens hauria de permetre el poder debatre i el poder posar damunt de la taula o en la societat el debat sobre les idees, les maneres de fer, i acabar arribant a acords més o menys consensuats que ens permetessin una forma de vida correcta, diríem, per totes les persones d'una societat. El que passa és que sovint no és ben bé això, sinó que a vegades la gent entén democràcia per el que el govern d'una majoria, no? I en societats plurals com les que a vegades més estem nosaltres ara és difícil tenir majories grans. Per tant, jo penso que el que ens permet la democràcia justament és el debat de les idees i el respecte d'aquestes idees. Jo penso que el que és molt important en un segle en el que fonamenta o defineix aquest segle, almenys ara, perquè serà un segle complex, que és el que en diem la societat de la informació, i per tant és un segle en el que la diversitat impera. Per mi els dos valors, podria dir, claus, per una banda seria el valor del respecte, és a dir, la capacitat que hem de treballar, de respectar els altres, respectar les seves idees, respectar les seves formes de fer, les formes diferents de vida, les orientacions
sexuals o de tipologies de família, etc. És a dir, el respecte crec que ha de ser un dels grans punts de valors de la nostra societat. Per un altre també penso que ha de ser la responsabilitat, no? La responsabilitat vers un mateix, podríem dir els temes més de, com deia abans, de la coherència, no? És a dir, el fet de treballar pel que creus, no? Però també responsabilitat social, no? És a dir, la responsabilitat per entendre que justament aquesta societat diversa necessita grans dosis de responsabilitat per no fer, diríem, actuar en contra i contraposar, i per tant també anar en contra del respecte als interessos comuns, als interessos, enfrontats que pugui haver-hi de la societat, no? Jo diria que és una forma d'entendre i de viure el país. Jo penso que tots som d'un lloc, que la geografia ens defineix, i per geografia no només entenc les muntanyes i els rius, sinó evidentment també les persones que hi habiten en un determinat territori, la llengua que parlem, o les llengües diríem que parlem, perquè cada vegada per la diversitat són més. I per mi catalanisme és que els catalans, que som els que habitem en aquest territori, entenem la vida d'una manera determinada, i és la capacitat que hem de tenir per viure i conviure i per mostrar també aquesta manera nostra de fer a la resta del món. O sigui, un és català, estigui aquí o estigui a Istanbul o estigui als Estats Units, i aquesta catalanitat és el que ens ha de definir amb la nostra manera de fer, amb la nostra manera de treballar, amb la nostra capacitat d'emprenedoria, i per mi el catalanisme és el que faci possible que treballem aquesta nostra identitat. I evidentment qualsevol identitat mai ha de ser un cavall de batalla per oposar a l'altre, sinó, com deia fa un moment, ha de ser el punt des del qual construir el respecte cap a les altres identitats i la responsabilitat, evidentment, de defensar-la.